N'estàs contenta? Em pregunte cada dia en llevar-me del llit. Estàs contenta de ser dona? I en arribar la nit, pense en tot això. Car m'ajuda a pensar-ho la son dels altres. I aleshores, quan se me'n fuig la llibertat i fins i tot l'orgull, com dos lladrets alegres. Malgrat això, de matinada, retornaran a mi en silenci fidels al sexe que em donaren, al ganxet i a tot el vell eixam que em defineix, que ens defineix.